Per primera vegada, els murs d'una presó fan de galeria d'art. És l'exposició In and Out, dins i fora, la iniciativa d'un grup d'artistes que han instal·lat les seves obres a la presó de Lleida. I esto es grabado, esto son planchas de grabado, planchas metálicas, planchas de madera. Antoni Vidal introdueix aquests interns del centre penitenciari de Ponent en el món del gravat. És una de les dues visites guiades que fa l'exposició In and Out, dins i fora. Es tracta d'un recull d'obres de 10 artistes de Lleida i altres punts de l'estat, distribuïdes en diferents mòduls de la presó. Ara desconocía este tema, aparte ves que detrás de cada cuadro hay una expresión, un sentimiento. Un día de mañana para aprender cosas bonitas y para tirar adelante. Les obres estaran entre reixes fins a final de mes. Després s'exposaran fora. En els presos ha estat molt interessant perquè són molt sincers, molt crítics, molt receptius, no? Tot el que sigui portar coses del carrer, de la vida en llibertat, per ells que estan tancats, té un valor impressionant. Per a participar en aquesta activitat han donat prioritat als reclusos que ja fan els tallers plàstics del centre, com aquest de ceràmica. Está pendiente de algo, va pasando el tiempo y lo mejor es que aprendemos algún arte aquí. Just ara hi preparen obres per a un concurs en què competeixen tots els centres de Catalunya i que farà que en aquest cas siguin les seves creacions les que surtin de la presó.